La darrera setmana de juny, el bus de la Fundació Alícia ha fet parada a Berga. El bus Alícia és una aula de cuina itinerant que durant 18 mesos ha recorregut el territori català, donant a conèixer què és la Fundació Alícia i fent pedagogia de la bona alimentació. La Fundació, sense ànim de lucre, es dedica a la recerca i la innovació tecnològica en cuina, a la millora dels hàbits alimentaris i a la valoració del patrimoni agroalimentari i gastronòmic. Una mica la idea és que el coneixement sobre cuina i alimentació que desenvolupem a Alícia, com a centre que ajuda que la gent mengi millor, diguéssim, on científics i cuiners treballen conjuntament, doncs pugui viatjar, diguéssim, pel país, no? És una mica, per això n'hi diem bus, tot i que sigui un tràiler, no és realment un bus, perquè és la idea del bibliobús, no? Que portava la cultura al territori, no? I que és una idea que és molt maca, doncs en aquest cas és la cultura alimentària, no? La cultura alimentària, la cultura culinària, la cultura del producte, la cultura de la proximitat, la cultura del disfrutar, del menjar sa, etc., doncs portada pel país, no? No arribant i ensenyant, sinó arribant i compartint, i per tant aprenent del que la gent cuina i dels productes de la terra, etc., però també, diguéssim, complementant amb aquelles coses que nosaltres hem investigat a Alícia, no? És la idea d'una aula d'Alícia que volta i també una exposició sobre el que és l'alimentació, la cuina i sobre la funció d'Alícia. El bus Alícia té una exposició permanent que explica el camí de la bona cuina dividit en 4 trams, negociant amb l'espai-temps o com aconseguim els productes que necessitem per menjar, la paella científica o com fem servir els productes com a ingredients per fabricar aliments, mengem com vivim o com hem de prendre els aliments i per què sovint no ho fem, i finalment el viatge interior o com, un cop empassats, els aliments es transformen en nutrients. Fent servir panells interactius com una pantalla on podem veure què hi ha a l'hort qualsevol dia de l'any i com creixen els vegetals, o una on veiem quins processos químics es desenvolupen mentre es cou una paella, l'exposició ha divulgat la bona alimentació arreu del territori. Com nosaltres, diguéssim, havíem vist i proposat, el fet que la cuina sigui allò que nosaltres comprenem, allò amb el que convivim cada dia, fa que els missatges sobre alimentació siguin molt més comprensibles i per tant que és molt agraït. I després que evidentment tot el que sigui cuinar, tot el que sigui conèixer doncs, els formatges que es fan a l'entorn, les fruites que toquen ara de temporada, etc., que tens, diguéssim, a l'entorn i que moltes vegades, sobretot en entorns més urbans, doncs sembla que visquis aïllat, no? I que no tinguis cap contacte, diguéssim, entre productors i consumidors, doncs és molt potent i és molt gratificant, no? Per tant, és una eina molt fàcil de comunicar. A més de l'exposició, el bus Alícia també ha realitzat tallers de cuina per a nens, estudiants, gent gran i grups especials amb especificacions alimentàries concretes, com diabètics o celíacs, entre altres col·lectius. Durant aquests 18 mesos, el viatge del bus ha servit també per valorar si, en general, els catalans i catalanes sabem menjar bé o si ens equivoquem a l'hora de dissenyar la nostra dieta alimentària. Cometent errors en cometrem sempre, diguéssim, tampoc ho sabem tot ni molt menys, i ja està bé, i anirem rectificant tots, o sigui, anirà rectificant la ciència, la nutrició, etc., no? Ja ho he fet molt, com a coneixement bastant jove que és, però cada cop anirà afinant més. Però també, diguéssim, les tradicions i tota la seva saviesa hem de tornar-les a recuperar, que a vegades les havíem oblidat, i també hi ha molt coneixement aquí, molt potent, que paga la pena d'aprofitar. Com estem? Home, jo diria que en algunes coses estem millor, en d'altres estem pitjor, diguéssim, no? Que estem millor que en molts altres llocs i que és important molts altres llocs, que moltes altres cultures alimentàries. Aquí encara es cuina, aquí encara som un país, diguéssim, on la convivialitat a la taula és molt important, on encara la temporalitat, no? Aquí la gent quan arriba a la tardor se'n va a buscar bolets. I això no ho fan a d'altres llocs, no? A d'altres llocs tenen d'altres maneres de socialitzar-se que no són tan relacionades amb el menjar, a vegades més amb el beure, per exemple, els països nòrdics, el pub, etc. Nosaltres sempre tot el que sigui celebrar, tot el que sigui rebre algú, convidar, viure la família, etc., els amics, tot això ho fem menjant. I com que ho fem, si ho fem, continuem fent-ho amb la temporalitat, amb la tradició, amb un pacte, diguéssim, harmònic amb l'entorn, sense malbaratar, que això és important, però també amb aquest punt de coneixement científic que ens ajudi a fer-ho d'una manera harmònica amb nosaltres mateixos i amb l'entorn, doncs sempre serà bo, no? Per tant, jo crec que no ho fem malament, però que encara ens queda molta feina per fer. Després de Berga, el bus Alícia viatjarà a Comarruga i Calafell, on acabarà el seu llarg viatge pedagògic a meitat de juliol. Més informació al web de la Fundació Alícia.